la Carolina recitarà el Janer i acompanyats el piano pel Marc i per la Maria. Per la nostra Maria, ben bé, eh? Desitgem un agradi, suposo que sí.
una cua llarguíssima i allà es va posar al darrere, just davant, i tenia un nen, més o menys de la seva edat. Anava dalt d'uns petits i amb una motxilla carregat. La Tona, que era una mica xafardera, va començar a mirar així per damunt de la motxilla i va veure que en una butxaca hi havia alguna cosa que brillava. Brillava? Brillava igual que la seva pedreta. La Tona es va treure la pedreta de la butxaca i la va posar així com qui no vol la cosa al costat del nen. El nen, en veure aquella pedreta, en veure-la, va agafar la Tona d'una replada i se la va portar cap al carrer. I la va començar a obrir de preguntes. I d'on has tret aquesta pedreta? I on l'has trobat? I que saps què és? I la Tona li va dir, ei, tranquil. Jo sóc la Tona, i tu com et dius? I el nen aquell va dir, jo em dic Toni. I tinc una pedreta igual que la teva. Va treure la pedreta i sí, sí, eren iguals. Brillaven, suaus, precioses. I van dir, i com pot ser que dues pedretes tan iguals hagin anat a parar a llocs tan diferents? El Toni havia sentit a parlar d'un senyor que era un rellotger. Un rellotger que era un vell savi i que sempre estava sentat a la plaça. Se'n van anar la Tona i el Toni a buscar el senyor rellotger. Quan el van tenir davant, li van ensenyar les pedretes i el rellotger els va dir, ui, si sou espavilats, vosaltres mateixos descobrireu què són aquestes pedretes. Santa Tecla, gloriosa, de tot,
seves pedretes. Estaven molt tristos i la quiosquera els va dir que no estessin tan tristos, que no passava res, que era normal, que la vida estava feta de petites notícies que no sortien als diaris. Notícies d'estar per casa.
en sabien res, però ells no en sabien res de res. Però els van convidar a pujar dalt del camió a veure si trobaven alguna cosa interessant. I'll see.
dia les notícies de la ràdio que deien que aquells astrònoms que havien trobat les taquetes a la Lluna, que no sabien per què, però que havien desaparegut. La Lluna ja no tenia res.